aquí davant de l'escenari, I tu, vosaltres del coro, heu de cantar al final de cada acte, no ara. D'acord? Silenci! Aviam si ens entenem. Aviam, perquè es veu que algú encara no ho ha entès, això. Demà estrenem l'obra, sí senyor. I encara no han passat l'assaig ni un sol cop seguit, N'hi ha encara que van amb el paper a les mans i els decorats encara estan a mig fer. O sigui que ja m'explicareu què fem. Aquí hi ha una solució. O ens fotem les piles o fem l'obra, però amb canya, amb ganes, Vosaltres mateixos, va, dirigiu, dieu. Sí! Vale, doncs, vinga, som-hi. Què passa? Finalment, on em poso jo? Allà? Ai, senyor, Déu meu, ara on te s'ha de posar? Posa't on vulguis, però que no se't vegi, I si veus algú que va perdut, patapam, li dius, vale? Som-hi. A veure, tots escolteu-me un moment, sisplau. Atenció. És molt important que cadascú representi el seu paper. Ja sabeu que en el teatre és molt important l'actitud, la predisposició, la projecció. Sí, maca, és l'ajudanta meva, sabeu? Però escolta, i si diessis que tiressin el taló i entrés la música, Què et sembla, Molt bé, Riqui. A veure, atenció, escena a punt, sisplau. Música i comença l'espectacle. Va, vinga. Son remor farèstec sacseja els fonaments de les muntanyes. Son alè destructor furient escampa els sorrals del desert de Palestina, colgant baix munts de recremada arena la poruguida i feble caravana que per l'ample desert va fent-se via. Com que no? Escolta, Satanàs de pacotilla, tu què et penses? Que estàs a la ribera de Sitges allà recitant pels turistes? Bueno, no sé. Collons, que vens de l'infern tenebrós! Vale. Has de fer més por, I el teu so de veu ha de ser més amenaçador. Amenaçador, has de fer perfecte. més por. Oi que té que fer més por aquest Sí. Collons. Més força, no? Més força, sí Vale, senyor. vale. Vale, vinga, som-hi. Perdó. I com dius aquest recital de no sé què, la caravana, no diguis aporuguida. És esporuguida, entesos? Esporuguida. Collons, a mi aquestes menes de paraules no em surten, coll, hòstia. Doncs no surten, diguin una altra que s'assembli i s'ha acabat, ja està. Vinga, va, tornem-hi, sisplau. Música, som-hi.
sacseja els fonaments de les muntanyes. Son alè destructor, fúria en escampa els sorrals del desert de Palestina, colgant baix munts de recremada arena. La collonada de la feble caravana que per l'ample desert va fent-se via. Sa fúria imponent sembla ma fúria. Quan embolesca l'altíssim tron com somiava, en lloc de conquerir la potestat suprema de la glòria, com el corcat brancam que el vent es queixa i el llença al riu de rogenques ones, vaig caure rodolant a l'abisme tètric on covo la meva venjança de fa tants segles. Millor? Perdoneu. Com és que porto aquesta merda de toga de jutge en comptes d'una capa de dimoni com Déu mana? És que el diari no en quedaven de dimonis de capitales de jutge. Oi, que havia agafat. Estàs boníssim. Gràcies! Ja, escolta'm una cosa, Pep, les llums aquestes ara que venen, això què és, bosc tenebrós, tenen que anar fent-se com de dia o... Escolta, mira, d'entrada, collons, d'entrada, els llums tenebrosos acompanyen els trons i tempents que són els que fan despertar els pastors. No ho entens, això? Si no entens això, no podem fer pastorets. Home, hòstia, no cal que et posis d'aquesta manera, A mi se m'han rebut si desperten els pastorets o no. Més amb 4 focus de merda que teniu, voleu que faci aquí una dormida que Però mira que ets tossuda, Hòstia, des del primer dia que ho estem dient. El primer acte, tu entres, llums de tenebra, jo li poso sol a la festa. Em pots entendre això? Tu calla, que l'altre dia vas fotre una música que semblava la nit dels ignorants, en comptes de música de tempesta. La tormenta perfecta. Has de canviar bombeta. A veure, tu, vols dir que hi ha de ganxos que fan els pastors que surtin a l'escenari? Estem ben apanyats. Escena següent, Lluquet, Rovelló, sisplau. Escena del bosc. Lluquet, Rovelló. Va, vinga! Atenció, l'escena esteu perduts al bosc. Ens cal un ambient solítud, quietud. Bé, ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. Vosaltres escolteu, aquesta escena té una importància molt gran, Doncs és a través del somni dels pastors que l'autor ha creat un munt de fantasies més dignes de les cançons que no pas dels evangelis. Entesos? Entesos. Vinga, va, doncs. Comencem des del final fins a la tormenta. El bosc tenebrós, vinga. No siguis tan rondinaire, home, no siguis tan rondinaire. Ja el trobarem al camí de tornar a casa, si Déu vol. Ai, quin bosc tan tenebrós! Jo tinc por! Ai! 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 El llop! El llop! Però on el veus, el llop? Allò de llaga, allò que es belluga! Que es belluga? Però si no hi ha res que es bellugui, com no siguis tu mateixa que estàs tremolant igual que una fulla? No, vols dir que allò no és un llop? No, home, no. Mira. Tot el que pot ser
és que sigui una sargantana, que no ho veus? Ai, sí, fes-hi broma, tu. Jo estic que d'aquí no ens en sortirem. Ai, Lluquet, més valdria. Si no fos per la teva tossuderia, encara seríem allà a la masia a la vora del foc. I dormint com una marmota, Més valdria, mentre que ara mira com ens hem de veure. Aquí perduts enmig del bosc, sense saber què fer, ni on anem, ni com ens en sortirem. Ai. No siguis gripau, no siguis gripau. Mira, saps què farem? Mira, al primer pagès que passi, li preguntarem on és el camí i ja està, llestos. Sí, ja pots ben riure. Ai, Lluquet, ai, Lluquet. Ai. Jo sento una mica d'olor de sofre, No ho sents? Sofre? Sí, perquè... Oh, quina pudor! Ai, Poder sí que fa olor de sofre. sí. Això em fa mala espina, Lluquet. Lluquet, creu-me, tornem-nos-en, que em temo una desgràcia. Ai, ai. I ja ho dius tu, que tornem cap a casa. I ara com vols que el trobi jo, el camí de tornar a casa? Ai, la mare, Va, anem, Ara anem, sí que hem fet a anem, tots. anem. Tan joves i haver de morir de gana. O qui sap si menjats per algun llop. No baladregis i marxem. Vinga. Ai, un fantasma! Què passa, tanta Què passa? Què? Perdó, només pas, si tenia raó. Ara anava bé. Resulta que tenim pou. Si és un pou de dia, Jo què sé, mira, tot a mai sencer, mira allà el pou de Can Burguera. I a mi què cony m'importa el pou de Can Burguera? Vinga, va. Sí. Fot el cap d'aquí i deixes ensejar que anem pel sud. Va. Bueno, què? Ja en tenim prou per avui, no? Avui ja en tenim prou per avui. Ja hem acabat. Nosaltres del pou, però tu no. Ah? Vale. En Rovelló deia, ai, un fantasma. I en Lluquet diu, no, home, si és un senyor, calla que li demanarem si ens vol ajudar. Ja ho sé, ens te'n toca a tu, Lluquet. Calla, si és un senyor. Calla, que li demanem si es pot ajudar, tant costa això. Però això ja ho ha dit l'apuntadora, que ho haig de repetir jo també. No ho has de repetir, ho has de dir, collonut. Vale. No, home, no. Si és un senyor, calla, que li demanarem si ens vol guiar el camí. I és que destorba la quietud del meu bosc. Ai, vaja, deu ser l'amo del bosc, aquest. Qui sou? On aneu? Oh, veurà. Responeu de pressa. Quin mal geni que teniu. No us enfadeu per tan poca cosa. La ràbia se m'emporta. Qui sou? On aneu? Nosaltres som els pastors del Mas Torrat. Del Mas Torrat, no, del Mas de les Farigoles, aquell que hi ha allà tocant els camins. Però allà no és el Mas de Can Ferret, allà. No, Escolteu, a mi què cony m'importa si és el mas de les Farigoles, el mas Ferret o el mas Pebrot. Que estem assajats i aquí parlem de collonades de... Clar, és el mateix. Què més es dona? Ja no sé què estic, Ara que dius això del mas, recordes aquell efecte de so que vaig treure durant 3 anys perdut al bosc fins a aconseguir-lo, del cant dels ocells, que és únic. Com a fer una intel·ligència artificial? Sí. Perquè jo no té res. Bueno, t'ho vaig explicar l'altre dia. Que te'l poso ara o per sortir l'Arcàngel Guardià? Posa com vulguis, però tu ho poses, segon Digues, maca, digues. Segon acte, buscant posada. Josep i Maria a l'escenari. Les veus darrere els decorats. Molt bé. Crida més fort, aviam si no hi són. Ja venen, tranquil, ja venen. S'ha de preparar la cosa.
potser aquí tindrem més bona fortuna. Per vos, ho voldria, perquè és el vostre sofriment de que pateix el meu cor i no del meu. La vostra fatiga mereix millor acolliment. Provem ara en aquelles últimes cases d'allà darrere. Els hostals no ens volen, els parents ens refusen. Quina angoixa veure-ho així, exposada al malparlar de la gent i a la fredor de la nit. No us afligiu així, mon espòs. Déu no ens deixarà, encara que posi prova la nostra fortalesa. Tia! Per l'amor de Déu, que ens podríeu donar posada per aquesta nit? Aneu a l'hostal! Ja hi hem anat i no ens poden rebre. Doncs aquí encara menys. Adobeu-vos com pugueu. Un últim mot encara. Si almenys poguéssiu acollir a la meva esposa, la fatiga la rendeix. I en el seu estat bé que ho necessita. Aneu, aneu en nom de Déu! Tampoc. Per l'amor de Déu, que ens podríeu donar acollida per aquesta nit? Vaja, fora, fora d'aquí, pidolaires! Oh, Maria, el cor se'm trenca. Aquí tampoc ens volen. No us afligiu així, mon espòs. Nostre pare no ens abandonarà. Ell, que té cura dels ocells, no s'oblidarà pas de nosaltres. El cor en defalleix, en no poder-vos procurar ni repòs ni alberg que ni el més pobre del món no es nega. No goso dir-vos-ho, però sols ens queda un últim recurs. Venint cap aquí, fora muralles, he vist unes coves que serveixen als pastors per guardar els ramats. Déu meu, si allà no hi hagués ningú, el Senyor ens donaria l'escalfor que aquesta gent no ens vol donar. Anem, mon espòs. Per tot, estarem bé, amb la companyia del Senyor. Ei, gent, aquesta mena de teatre modern no l'entenc. Aquesta escena que acabem de fer és cutre i ningú no l'entendrà. Sant Josep és Sant Josep i la Verge Maria, la Verge Maria. Perdoneu, però algú havia de dir. Ja t'has quedat content? Tercer acte, l'anunciació dels pastors. Pastorets a l'escenari, Lluquet, Rovelló, Miquelet, Marteta, no sé com es dieu ja. El Llucifer també. I preparat l'arcàngel Gabriel, preparat. Bé, ja hi són tots? A veure, comencem. Pels pastors, vosaltres representa que esteu dormint, oi? Sí, però no dormiu, xerreu. Doncs així és que mutis a la gàbia i a dormir, I tu, Llucifer, representa que t'has colat entremig dels pastors, oi que sí? Per saber cap on van, i cap on tiren i què en van. Vale, molt bé, fins aquí perfecte. Ara bé, no cal que els acollonis tan de pressa, home! Els has de fer teus en mica, I tapa't aquest coll de banyes que si se't veuen s'anirà tot a fer punyetes, oi que sí, que sí? Sí. Va. Bé. Em deixo la principal, l'arcàngel Sant Gabriel. Escolta, maca, vinga. No cal que entris aquí, com si fossis un puto conill caigut de la teulada, m'entens? Tu has d'aparèixer més majestuosament, així, com si fos un
Aparició divina. Exacte, aparició divina, això té que ser. Perfecte. No com aquells coloms que tomben per terra. Tu arribes aquí i patapam i patapum, vale? Perfecte. Vale, som-hi. No havíem quedat que aquí començava amb crits d'animals i crits de por? Les llums, com van? Primer fluixetes i comencen a clarejar o clareja d'entrada? És que clar... Collons. Primer fluixet i després anar treballant, primer fluixet i anar treballant, no ho crec, és ben fàcil això. M'has dit 4 focus... Collons, els 4 focus, hem passat amb els 4 focus, tu. Vinga, va. Començo. Va, vinga. A veure. Això sembla la sirena de la Segona Guerra Mundial. Això és la nit del bosc. La sirena mundial. És aquesta. Quan comenceu aviseu, que jo aquí darrere no veig res. Bueno, va, no us fotem nerviosos, i comencem de seguida, va. Guaita, rovelló, guaita. O jo somiu o diria que ja ve l'albada. Si tot just s'acaba de fer de nit i ja trenca el dia. Sí que és cosa estranya. I aquesta encara és més bona, que no sents els ocells com canten. Sí que el sento, sí. Oh, i no fa gens de fred. No fa gens de fred. Sembla una nit de primavera. I que bé que s'hi està. Que és estrany. Què deurà ocórrer? De veritat és cosa ben estranya. Va, rovelló, de seguida, cridem els companys perquè puguin veure aquesta meravella. Els companys, deixeu-los estar, que no es despertarà ningú ben bé fins demà. Isabeló, desperta't. Guaita, quina nit que s'està posant. Oh, això és obra del cel. I es desperten com si les pólvores de molt dormir no els hi servissin per res. Isabeló, ja et sé, desperteu-vos, de seguida. Mireu, quina nit que es posa. Que guapa aquesta, Música. Si no fujo, encara em tocarà prendre. Oh, això és un miracle. Damnació, tot el meu treball per terra. Confusió, que la terra se m'engoleixi. Això és un avís del cel. Glòria a Déu a les altures! Bons pastorets, escolteu, i d'alegria enjoieu les vostres ànimes pures, que neixen immemorable ha nascut el divin infant,
I essent ell el rei més gran, son bressol és un estable. La naixença celebrem del Jesuset benvingut i amb nostre cor commogut l'adorarem a Betlem. Per la nostra redempció ha nascut a l'establia. Glòria a l'infant de Maria que ens porta la salvació! Ai, jo què sé, jo m'emociono, mira, és que...
quart acte. Hem perdut la batalla. Satanàs, Llucifer, us toca escena. Satanàs, Llucifer, són aquests. No els heu vist. Tots ben posats, tots mirant endavant, sisplau. Bé, molt bé. Aquesta escena és per decidir l'estratègia contra l'anunci del naixement de Crist. Poca broma, Així és que poca broma i gens de gestos de pallissats. Això sí, mala llet, i ganes, això sí. Mala llet i ganes. Vinga, va. I què collons foten aquestes cerveses aquí sobre? És que escolteu. Va, vinga, som-hi. A veure. Allà a la barra les he vist jo que estaven pagant. Mira, aquesta colla, més que una colla de diables, semblen els de l'empresa on treballava jo abans de fer-me autònoma. Saps? Es foten aquella cara tots els xucos foten la mateixa cara, saps? De les banyes que li fot la seva dona. Ja heu acabat? Vinga, endavant! Us he reunit amb pressa per tal de fer-vos saber que és certa nostra derrota i el triomf del cel és cert. Bé massa, camuta mia. Bé, tu sempre tot ho temps. Si haguessis complert amb traça les ordres segurament el que acaba d'ocórrer en el portal de Belém no hauria passat. Recollons! Satanàs, tots ho hem fet bé, però estem de tanta pega que res ha servit de res. Becs de pioc i encara goses parlar. Què vols que faci? Aguantar sense badar boca? Coques recuïtes! Perdó. Què passa ara? Perdó. Director. Sí, què passa ara? Jo he d'anar a la mano. L'altre cop, quan heu fet fumigar això, nena, No tardis, que estem aquí esperant-te. Ara altra vegada. Què? Queda massa fosc, Sí. més lluminós, com les llums del professor. Com a galeria especial. Que és l'infern. Que no pot ser, home. No em pots que sigui de color l'infern. Vinga, va, no em fotis aquest mateix, hòstia. Va, no en tinc prou d'ensejar aquesta cosa. Parla. Escolta, Què passa? que tarda molt. Ja se li ha Que passat, sí? i se li ha passat alguna Jo tinc una cosa. piscina molt llarga pel que es veu, sí. Escolta, vés-hi i ajuda una mica. I si convé li fos un cop de cul, un cop de patata... Ah, ja està aquí. Podem No, continuar? he canviat d'idea. Saps que No, sí? no ha Mira. canviat d'idea. Anem al final on Satanàs crida la guerra, va. Al final, doncs, vinga. Sí.
quines preguntes que feu! El que heu de fer és escampar-vos pel món, per tots els indrets, i fer força propaganda contra l'infant de Betlem. Digueu que és una mentida, que sigui ell el fill de Déu. Recorreu per tots els pobles, d'Orient fins a Occident, predicant respecte als ídols. I guerra al fill de Josep! Ho farem tal com ho manes! Doncs aneu i lluiteu ferm! A la guerra! A la guerra! A la guerra! A la guerra! I jo, Satanàs, què haig de fer? Tu, escolta, te'n vas sense perdre temps a la cort del rei Herodes i allà, amb constància, m'entens? Procura anar inspirant-li el més cruel dels pensaments. Fes-li veure que perilla el seu tron i tot lo seu. Compliré tot el que em manes. Escolteu, escolteu. Ai, senyor, aquesta escena té que ser apoteòsica, collons! Sí, home, sí, heu perdut la guerra i teniu ganes de venjança. Doncs vinga, torneu-la a fer encara que se'n soni l'escenari. Vinga, més ganes i més mala llet, vale? Fas més por tu que nosaltres, cony. Estem espantats. Espantats han d'estar entre la primera fila o no tu? Vinga, va, continuem, doncs. Vinga, va, som-hi. Estava? Què? Si ja estem, tinc un encàrrec. La música la voleu o el sent córrer? Collons de 100 torres, cap a la volem. Vinga, va, i posa. Vinga, va. La repetim o què? Un tant, si la repetim. Complirem tot el que em manes. I per mi em reservaré la feina més arriscada. Me'n vaig al portal de Betlem i calo foc a l'estable per totes 4 parets. Perquè de les que hi ha a dintre ja no se'n parli mai més. Ara! Cinquè acte, el naixement. Tothom a l'escenari. Aneu venint. Els dimonis no. Jo m'he recollit a coses de l'última, No, Reina. No, carinyo, no, Tots mirats, tots col·locats, amb un carinyo. Les ales me vuelven loca. Heu vist quines ales? Mireu. Aquí tots a punt. A veure, doneu-me el tono. Un tonito. Som-hi. Quan vulgueu podeu començar. Música de Nadal, ja sabeu, i alegria, molta alegria. Panses i figues i merlinades.
Satanàs! Bé. Escolteu-me bé. Estupendo. Amb una mica de sort encara en sortirem. Amb l'ajut de Déu, esclar, A veure, tots escolteu un moment. Demà, tothom, aquí a les 4, pixat i cagat de casa, ok? La funció comença a les 7, a les 5 vindran els de maquillatge. Els de vestuari i la roba planxada, sisplau, ok? Cloti. Què dius? Jo arribaré una mica justeta, és que d'anar a la perruqueria. Ai. I a la mare la tinc que portar al podòleg. Ai, no li records a la mamà. Però què, es va amb la llum ja? No, espera. Espera, primer hem de deixar sortir tota aquesta gent que ha vingut a veure l'assaig. Us ha agradat? Sí. Que bé. Doncs demà us esperem aquí, ok? Sí. I demà es paga entrada, ok? Gràcies, moltes gràcies. Què? Ja has acabat? Ja sí. Però és que ella pràcticament ja ho ha dit tot. O sigui que jo només hi puc afegir que passeu unes bones festes i un bon any, sisplau. Ok? Jo estic content perquè se m'han trencat les ales i la cadència del meu temps diria que no m'atabala. Aquí és Nadal i estic content perquè se m'ha acabat l'eufòria i tot el que volia fer no ho tindré si no m'ho tornes. Aquí és Nadal i estic content perquè he perdut totes les ganes i els sopars amb els amics m'aporten més que 10 Nadales. Aquí és Nadal i estic content perquè m'atrauen les maneres deixant de banda els no sé què i confessions a cau d'orella. Aquí és Nadal i estic content perquè anar fent ja no és la idea i coneixem-me tan intens no buidaré les hores tendres. Aquí és Nadal i estic content perquè el caliu no se'ns atura la bogeria que hem après ens fa tossir com una mula. Aquí és Nadal i estic content perquè anar fent ja no és la idea i coneixem-me tan intens no buidaré les hores tendres. Aquí és Nadal i estic content perquè el caliu no se'ns atura la bogeria que hem après ens fa tossir com una mula. Vinga, home, tots contents! Jo sí que estic content!